Els trons que hi havia, per exemple, això va ser més tard els cafeans que vam venir. Però tot això ho van cremar. Pica, gent, pica, pica! Mira, piquem, piquem. Piquem. Caure per fer material de guerra l'excusa i va ser una llàstima que era una campana preciosa, molt gran, maca i que tenia un ressò molt fort. I jo estic satisfet perquè aquella campana al vidó del meu bateig va resonar i espero que aquesta nova al vidó del meu comiat també m'acompanyi.